Bueno, pues la veritat que no coneixem massa encara el rival, no? El campió de les Illes Feroe. Imagino que durant aquesta setmana ja començarem a veure una miqueta de vídeos de com juga el rival. Segur que serà un equip molt físic, molt dur. Sabem que la Lliga de les Illes Feroe cada any està pujant el nivell i bueno, nosaltres també tenim les nostres armes i intentarem aprofitar-les i anirem allà a donar guerra, a competir i a intentar aquest any sí passar a la final. T'estàs integrant un altre cop a la pretemporada de l'equip després dels partits de la selecció. Com veus de moment la plantilla? Pues la veritat que primer de tot molt content de tornar un altre cop a la dinàmica de l'Inter. És molt d'agrair de tornar a veure els companys, que feia una setmana i pico que no els veiem, i bueno, estan treballant molt bé, amb entrenaments de matí i tarda, aquí al gimnàs, amb el Santi, bueno, pues, agafant una miqueta el to físic, que serà necessari per arribar ja de les millors maneres possibles, per competir contra rivals durs com els de la Feroe o Kosovo o San Marino.